sembla molt maco i a més sembla un mercat. Jo estic molt contenta que estigui aquí. M'ha agradat molt, és un canvi així, dona la sensació que estàs en un mercat a l'aire lliure, no? Un mercat tradicional de pagès. És una bona promoció, sobretot de cara al producte fresc. M'agrada la idea perquè jo m'ho pujo de Barcelona, em baixo el cap de setmana, o sigui que prefereixo tenir-ho aquí perquè jo visc aquí.